Sí, a veure, jo crec que té dos nivells. Un és un increment del prestigi de la llengua, el moment en què és oficial, a vegades et trobes amb reticències, no?, dins entre els mateixos experts, especialistes, a utilitzar la llengua pròpia. Crec que el fet de que sigui oficial a Europa, això ja és un gran avantatge. Però, a més, hi ha qüestions més pràctiques, és a dir, la possibilitat, si el català és una llengua oficial, entrarà, o a qualsevol altra llengua que sigui oficial, entra en la possibilitat de tota una política de subvencions europees, que ara en queda exempt, i a més de subvencions, doncs, a possibilitats per les empreses i tot, de ara quan han de presentar qualsevol projecte a Europa, es veuen amb l'obligació normalment de traduir-ho a una altra llengua oficial. És a dir, aquí hi ha tot un cercle viciós que és negatiu, i jo crec que tot això s'evitarà. Evidentment, per si sol, el fet de que català o basc sigui una llengua oficial a Europa, això no és màgia, no és un increment automàtic de parlants, això està clar, però sí un augment de prestigi i també, penso, uns certs avantatges, unes certes possibilitats de les quals ara sistemàticament en som exclosos.